Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha mares i pares que se n'adonen que els ocellets han d'aprendre a volar i marxar del niu. Això és La lluna verda. Comencem! La Rapunzel. Hi havia una vegada un pagès i una pagesa que estaven a punt de tenir la seva primera filla. Un dia, mentre passejaven, van passar al costat d'un jardí que pertanyia a la fada del bosc. El pagès va veure un presseguer i va voler saltar la tanca per a robar-ne uns quants d'aquells préssecs, que semblaven ben dolços. La seva dona li va advertir que entrar d'aquella manera en un jardí privat i robar préssecs no estava bé. Però el marit, delerós de provar-los, no li va fer cas. Quan l'home va sortir del jardí amb el sac ple de préssecs, la fada del bosc va aparèixer i el va sorprendre. «Què fas aquí? Creus que està bé això que has fet? Agafar coses que no són teves és robar, i els que roben són lladres. Com t'has atrevit a fer-ho?» Ho sento, però aquests préssecs m'han robat el cor i no he pogut estar-me d'agafar-ne uns quants. Són per la meva dona, que està embarassada i ha tingut un capritx. La dona del pagès el va mirar enfadada. En cap moment li havia demanat cap préssec. Estava farta que la fes servir d'excusa quan el capritxós era ell. Et penses que sóc tonta? Abans us he sentit parlar i has agafat els préssecs perquè tu has volgut. I a sobre poses la teva dona d'excusa? Ets un poca solta. Perdoneu-me, fada del bosc. No ho tornaré a fer mai més. Pietat. Et perdono i deixo que te'ls emportis amb una condició. M'hauràs de donar el fruit més dolç del teu jardí, la teva filla, que és a punt de néixer. El matrimoni va acceptar el tracte, pensant que podrien anar a viure molt lluny, on la fada no els trobés mai. Van passar els mesos i la criatura va néixer, però la dona del pagès va morir en el part. El pagès, ple de tristesa, es va quedar sol amb la seva filla. Li va posar de nom Rapunzel, com la flor preferida de la seva dona. Una flor de color lila en forma de campaneta, amb unes fulles verdes i tendres amb les que sempre preparaven unes delicioses amanides. Llavors, la fada va aparèixer decidida a emportar-se la Rapunzel, malgrat la negació del pagès per complir la seva part del tracte. La fada va cuidar de la nena com si fos la seva pròpia filla. La Rapunzel va créixer i es va convertir en una noia eixerida amb un cabell molt llarg i de color daurat, que cada nit la fada pentinava abans d'anar a dormir. La fada veia com de bonica era la seva filla i pensava que si coneixia altres persones podria enamorar-se i marxar. Tenia por de perdre-la i de que li passés alguna cosa dolenta si marxava del seu costat. Per això, quan la Rapunzel va complir els 18 anys, la fada la va portar a viure a la profunditat del bosc. La seva nova casa era una torre tan alta com els arbres que tenia al seu voltant, però li faltava un detall. No tenia porta. Rapunzel, ja t'has fet gran i a partir d'ara aquesta serà casa teva. Mira, per aquestes finestres podràs veure tot el que passa al teu voltant i alhora estaràs ben protegida perquè com no hi ha porta no hi podrà entrar ningú. Ni tu, mare? Mira, farem una cosa.
Cada vegada que vingui et diré aquestes paraules màgiques. Rapunzel, Rapunzel, deixa caure la teva trena daurada per fer-me una escala. Llavors, si deixes caure la teva trena per la finestra, es farà forta com una liana i jo hi podré pujar. A la Rapunzel li va semblar divertida aquella manera d'entrar i va acceptar. A partir d'aquell moment, la fada la visitava cada dia. Li portava el menjar, li pentinava els cabells i parlava una estona amb ella. Van passar els mesos i la Rapunzel va començar a sentir-se molt avorrida. Era una noia amb molta curiositat per tot i volia descobrir què hi havia més enllà del bosc, conèixer persones, experimentar coses noves i diferents. Un dia, el príncep d'aquell país estava sol explorant el bosc quan va sentir la dolça veu de la Rapunzel. Va buscar en silenci d'on venia aquella veu, tan encantadora, i llavors va descobrir la torre on vivia la noia. Va apropar-se i va buscar la porta per entrar, però va adonar-se que no hi havia. Com pot entrar i sortir d'aquesta torre? Va pensar encuriosit. Llavors va amagar-se entre els matolls, esperant poder descobrir l'enigma. No va trigar gaire en aparèixer la fada, portant el cistell amb el menjar de la Rapunzel. Rapunzel, Rapunzel, deixa caure la teva trena daurada per fer-me d'escala. Llavors va veure com la Rapunzel deixava caure la seva trena per la finestra i la fada començava a enfilar-se cap amunt, agafada aquella mena de liana de cabells daurats. El príncep va esperar amagat sense dir res. Després d'una bona estona, va veure com la fada marxava i llavors no va dubtar en pronunciar ell aquelles paraules màgiques. Rapunzel, Rapunzel, deixa caure la teva trena daurada per fer-me d'escala. La Rapunzel, pensant-se que era la seva mare, va deixar caure els cabells per la finestra i el príncep es va enfilar cap amunt. La Rapunzel, quan va veure el príncep, es va portar un ensurt. Qui ets tu? Què fas aquí? Soc el príncep Ibai. I tu, com et dius? Rapunzel? Ostres, com les flors. Sí. El meu nom també té un significat. Vol dir riu. Que curiós. Tots dos tenim noms que provenen de la natura. Però què fas aquí empresonada? Empresonada, dius? Bé, jo diria que sí. És impossible que puguis sortir mai d'aquí si els teus cabells són l'única escala per baixar. Però estic aquí perquè la mare fada diu que és el millor per mi. Aquí estic protegida. Protegida? De què o de qui? Doncs no ho sé. La mare fada em va explicar que el món està ple de perills i que aquí estaria segura. Ah, protegida o sobreprotegida? La vida s'ha de viure. Sí, a vegades hi ha perills, però també hi ha coses molt bones que val la pena descobrir. I no t'avorreixes aquí? Una mica. Els ocells em fan companyia. A la seva manera m'expliquen tot el que hi ha fora d'aquestes parets. Si vols, jo puc ajudar-te a sortir d'aquí. Però si la mare fada ho descobreix, s'enfadarà amb mi. Doncs no cal que s'assabenti. Cada dia fa el mateix? Sí, ve pel matí, em porta el menjar, em pentina els cabells i se'n va. Cada dia a la mateixa hora? Sí. Doncs demà prepara't per sortir d'aquí tan aviat com la teva mare hagi marxat. La Rapunzel no es podia creure que l'endemà compliria el somni de sortir d'aquella torre i descobrir el que hi havia més enllà del bosc. Estava molt il·lusionada. L'endemà, a la mateixa hora de sempre, la fada va portar-li el menjar a la Rapunzel, li va pentinar els cabells, va parlar una estona amb ella i va marxar.
Llavors, Levi, que estava amagat entre els matolls, va cridar la Rapunzel i li va demanar que agafés els llençols del seu llit. Per a què volem els llençols? Són l'escala de la teva llibertat. Els has d'unir amb els nusos i després despenjar-los per la finestra. I així ho va fer. Va subjectar un dels llençols a la pota del llit i ben agafada aquella corda de roba va baixar per la finestra. Levi l'esperava a sobre del seu cavall. La Rapunzel va pujar i van cavalcar junts durant una bona estona. El cavall galopava veloç entre els arbres. La Rapunzel notava l'aire fresc a la cara i també una sensació de llibertat que li feia bategar el cor a gran velocitat. Cada dia es trobaven a la mateixa hora i cavalcaven junts fins al riu, al fons de la vall o la prada. La Rapunzel era feliç i, mica en mica, va notar com retrobar-se cada dia amb el príncep li produïa una sensació estranya, com si moltes papallones voletegessin dins seu. Amb el pas del temps, la Rapunzel s'havia enamorat de Levi i Levi també s'havia enamorat d'ella. Li encantava veure com li brillaven els ulls a la Rapunzel i com ho mirava tot amb gran curiositat. La fada va notar que a la seva filla li passava alguna cosa estranya. La trobava més alegre i somrient. Un dia, després de baixar de la torre, va decidir amagar-se entre els matolls a veure si esbrinava què li passava. Llavors va veure com arribava el príncep Levi, la cridava i la Rapunzel baixava per la corda de llençols. En el mateix moment que la Rapunzel va tocar amb els peus al terra, la fada va cridar enfurismada. «Qui t'ha donat permís per sortir?» «Mare, què fas aquí? Pensava que havies marxat». «Com t'atreveixes a sortir de la torre?» Mare, no t'enfadis. Cada dia marxo, però sempre torno. Aquesta torre s'ha convertit en una presó. Si realment m'estimes, ho entendràs». No pot retenir a la seva filla per sempre. És injust. Ella ha de tenir la seva pròpia vida. Calleu tots dos. Tu, marxa d'aquí ara mateix i no tornis. I tu, puja una altra vegada cap amunt. Una vegada Levi va marxar i la Rapunzel va pujar a la torre, la fada va tallar la corda de llençols i se la va emportar. L'endemà, com cada dia, la fada va portar-li el dinar a la Rapunzel. «Rapunzel, Rapunzel, deixa caure la teva trena daurada per fer-me d'escala». La Rapunzel va deixar anar la trena per la finestra i quan la fada va començar a pujar, de sobte va caure. La Rapunzel s'havia tallat la trena i tot el cabell daurat havia caigut a terra. «Rapunzel, filla meva, què has fet?» «Si no puc sortir d'aquí, tu tampoc podràs entrar. Si no puc tornar a veure Levi, tampoc vull tornar a veure't a tu». Finalment, havia passat el que la fada temia. La Rapunzel s'havia enamorat i volia marxar del seu costat per unir-se al príncep. La fada va pensar que en uns dies la Rapunzel oblidaria Levi i la trobaria a faltar a ella. Però van passar els dies i la Rapunzel va continuar ferma amb la seva decisió, perquè lluitava per aconseguir la seva pròpia llibertat. La fada no va poder aguantar més sense veure la seva estimada filla. Va entendre que no podia retenir-la contra la seva voluntat en aquella torre, que això no era estimar-la, que havia de deixar de protegir-la i deixar-la marxar perquè fes el seu propi camí. Havia de confiar en ella. La fada va anar a buscar el príncep Levi i li va demanar que tornés amb la Rapunzel. Un cop van ser els tres junts, la fada va dir: «Perdona, Rapunzel,
He estat molt egoista. Només et volia per a mi. I la por a que et passés alguna cosa dolenta em va fer empresonar-te en aquesta torre. Jo t'estimo molt i vull el millor per tu. És hora que marxis d'aquesta presó i facis el teu camí. Tu sempre seràs la meva mare i mai t'oblidaré. T'estimo molt. Finalment, la Rapunzel i l'Ibai van marxar junts, van ser feliços i van menjar anissos. I, conte contat, ja s'ha acabat i el llibre de contes tancat i endreçat.